L'Ajuntament de l'Escala fa un bon balanç dels aparcaments durant la temporada d'estiu. Ha estat l'any de la posta en marxa de les zones bonificades, una nova modalitat de pagament per donar sortida a les necessitats de pàrquing de les persones que viuen a l'Escala i que s'hi desplacen en vehicle per treballar de manera habitual. Amb un sol pagament i amb la targeta bonificada es podia aparcar durant tot el dia a les prop de 400 places habilitades per aquest sistema. A la vegada es mantenia la zona blava de sempre, aconseguint així la mobilitat necessària reclamada des de sempre pel sector comercial, sobretot del nucli antic i Riells. Les zones bonificades han funcionat bé durant els dies de màxima afluència, no essent tan bo el resultat els dies abans i després de la temporada forta. L'experiència ens ha demostrat, al llarg de l'estiu, que el concepte ha funcionat molt bé quan s'ha complert les condicions per la que va ser dissenyada. És a dir, quan hi ha hagut forta demanda d'estacionament, la zona blava bonificada i la zona blava en general ha funcionat perquè ha permès que usuaris que necessitaven aparcar durant hores el vehicle tenien lloc per aparcar. El concepte de rotació de la zona blava ha continuat funcionant i les zones lliures d'aparcament properes al nucli, que són bastantes, ja pensa que hi ha més de 1.000 places molt properes al nucli de zones lliures disponibles, també han sigut utilitzades, amb la qual hem vist que s'ha traslladat els usos de zones properes d'activitat a una mica més enllà, estem parlant de 2 o 3 carrers més, i les zones d'aparcament properes al nucli, tant de Riells com de l'Escala, han quedat lliures per utilitzar aquells que necessitaven fer l'ús de la zona blava bonificada i per la zona blava de rotació pel comerç. En concret, hem vist que hi ha hagut una ocupació mitjana de la zona blava al mes d'agost del 75%, i d'aquest 75% hi ha hagut pràcticament 6.000 tiquets que s'han expedit a través de la màquina expenedora d'usuaris bonificats. Aquests 6.000 tiquets representen un 50% de l'ús de la zona blava bonificada, i això ens demostra que, a més, tot i que s'estava ocupant, continuava havent-hi places d'aparcament disponibles, perquè no estava ocupada al 100%. Això no ha sigut així, al mes d'agost sí que ha sigut així, el juliol ha sigut així durant 15 dies, i el juny, els 15 dies d'utilització de juny, ha sigut una ocupació molt fluixa, perquè en total s'han utilitzat només 950 utilitzacions de zona blava bonificada. Això què ens diu? Ens diu que la zona blava bonificada i l'aparcament en general ha funcionat bé quan hi ha hagut una forta demanda d'ús, i que quan hi ha hagut tanta forta demanda d'ús no calia. El problema el teníem els caps de setmana, que sí que hi havia forta demanda d'ús, i també és cert que al principi del funcionament de la zona blava calia que la gent s'hi acostumés i que veiessin la necessitat de fer-la servir. Hem expedit al voltant de 1.000 targes de zona blava bonificada, o sigui, hem vengut 1.000 targes que donen dret a utilitzar la zona blava bonificada, però també és veritat que quasi bé el 60% d'aquestes targes s'han vengut ben bé al mig de l'estiu, no es van vendre al començament de la campanya de la zona blava bonificada. Això què ens està dient? Ens està dient que la distribució d'usos i prioritats d'aparcament ha sigut encertada, tot i que pot ser rectificada, perquè no deixa de ser una experiència i com a tal requereix un anàlisi, i no vol dir que no s'hi puguin introduir algunes modificacions que no han de ser substancials, sinó de millora, perquè veiem que realment és un concepte que pot tenir realment futur. Per la temporada d'hivern, que comença el 16 de setembre quan es parla de zones blaves, es mantenen les condicions de l'any passat quan s'afegia la riba. Des de l'equip de govern s'explica que sempre s'està alerta de com evoluciona la problemàtica de l'aparcament, per així anar posant solucions. Cal tenir en compte que per l'estiu vinent hi haurà disponible el pàrquing soterrat de Plaça Catalunya. L'hivern continua igual que l'any passat. Pintor Massanet, Enric Serra, al costat de la plaça de la Rectoria, la Riba i la Punta continuen com a zona blava perseguint la rotació per al comerç, amb la tarifa al 50% per descomptat i amb horaris més reduïts, i em sembla que el cap de setmana, no estic segur, vaig a mirar-ho, em sembla que el cap de setmana també hi ha algun dia que no es paga. L'any passat va ser una experiència nova això, l'ampliació en la Riba i la Punta ja existien, però sí que vam implantar aquestes d'aquí al nucli. Tothom està content amb la possibilitat d'aparcar per un preu molt mòdic i tenir la garantia d'aparcament.
i a més el comerç també està content, i també el que aconseguim és que aquells usuaris que estan ocupant aquestes zones durant moltes hores doncs se'n vagin una mica més enllà, és a dir, Plaça Nova, qualsevol d'aquests que està lliure, i continuarem així al llarg de l'hivern. I per l'any que ve, doncs el que ja he dit abans, replantejant-nos una mica el concepte de la zona hola unificada, que sí que ha funcionat molt bé, però que no vol dir que no estigui exempta d'introduir algunes modificacions per acabar-la de millorar. I en definitiva, a més se'ns introdueixen paràmetres nous, perquè tindrem l'aparcament disponible cobert, en pupilatge i en rotació de la plaça Catalunya, i per tant hem de continuar reestudiant tot el concepte de l'aparcament dintre el poble i millorant allò que ja hem fet força bé, però que totes les coses són millorables.